destrossa. ¿Qué ha pasado? Joder. Vale. Aquests han parat per ajudar. Va. Mira aquest cotxe, Sí. Sí. El cotxe se li ha trencat a la direcció. Hòstia. Andrés que està mort aquí. No, és l'Edward. Hosti, quants cotxes. Mira quants cotxes. Hòstia, són tant. Un camió i se n'han portat diversos, Anda que la moto s'ha salvat de miracle,